imagineu-vos l'ensurt que ens vam endur, clar, nosaltres allà mirant les botes tan tranquil·lament amb en Quico i de cop, pam, apareix allà un monjo fantasma total. Que la Roda, l'Arlet i jo, valentes de mena, què vam fer? Tocar el dos, evidentment. Què haguéssiu fet vosaltres? Home, però clar, amb les presses de marxar ens en vam adonar que no havíem gravat res de tot l'Alt Camp. Ens havíem deixat un munt de coses, així que ens vam preparar, vam fer el cor fort, vam fer uns estiraments per si havíem de sortir corrents i vam tornar cap aquí per gravar totes les coses que ens quedaven. Comencem? Sí. Anem a veure-ho. Venim a visitar la Fundació Santa Teresa. En aquesta fundació, que us hem de dir un secret, no està a l'Alt Camp. Ens hem desplaçat a la comarca veïna, al Baix Penedès, perquè aquesta fundació val tant la pena i és tan interessant que havíem de fer aquest desplaçament. Aquí el que fan és treballar amb persones de la comarca, persones amb diversitat funcional, persones amb trastorns mentals, fan tota mena d'activitats, des de plats de cuina fins a repartir iogurts de la Fageda, imagineu-vos. Doncs bé, començarem, com que no podem conèixer totes les coses que fan perquè és una fundació molt grossa, començarem per conèixer l'essència d'aquesta i ho farem coneixent el José Carlos, el gerent de tot això. Anem a conèixer-lo? Sí. Arlet? Doncs vinga. Tu primera. Hola! Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. Què tal, com estem? Bé. Hola. I la Roda? Què tal? Molt bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Tu ets el gerent d'aquesta casa, no? Ets el que porta una mica el cotarro de tot. Explica'ns com va començar aquest projecte. Doncs mira, la Fundació va néixer fa més de 40 anys, una iniciativa de les famílies, de les persones amb discapacitat i d'altres persones de la comarca sensibilitzades cap a aquest col·lectiu. I bueno, això ha tingut un desenvolupament al llarg dels anys amb el que ha atès i està tenint amb molts altres col·lectius i amb moltes persones de tot el territori. Quants anys portes treballant aquí? Molts anys. Mira, jo vaig arribar aquí l'any 92, o sigui, 28 anys porto ja treballant aquí a la Fundació. I ben bé, quines activitats feu aquí? Bàsicament, treballem en l'àmbit de l'ocupació, de la formació de les persones, la intermediació laboral i l'ocupació, també en l'àmbit assistencial, aquelles persones que no poden accedir a un lloc de treball perquè no tenen la capacitat per poder-ho fer, doncs poder-s'hi oferir els serveis assistencials que puguin necessitar, també l'àmbit residencial, l'àmbit del lleure, de l'esport, o sigui, coses molt diverses. I aleshores les persones venen aquí cada dia i trien quines activitats volen fer? Hi ha persones que viuen amb nosaltres, hi ha persones que viuen a casa seva, hi ha persones que els donem el servei a casa seva, altres que venen aquí amb nosaltres, a les activitats de centres de dia, coses molt diverses. Hi ha persones que estan en un procés formatiu, altres que li dones el suport per poder aconseguir una inserció laboral i no venen cada dia aquí, sinó que quan ho necessiten. En funció de cada persona i de cada projecte personal, doncs donem aquests suports. Què és el més important d'un projecte social? Doncs són les persones. El més important són les persones, sempre. Amb els projectes socials i amb la família són cadascuna de les persones. I com podem fer que cada persona estigui bé? Nosaltres diem que la nostra missió, o sigui, allò més important de la nostra organització, és la felicitat de la gent. És que la gent sigui feliç. I això què significa? Que estigui bé amb si mateix i que estigui bé amb els altres. I això és el que volem nosaltres. Doncs mira, t'agafo aquesta paraula i justament el que anirem a fer és anar a conèixer les persones d'aquest projecte. Moltíssimes gràcies, José Carlos, per tot, per la feina que feu i per atendre'ns. Moltíssimes gràcies per vosaltres, per venir a visitar-nos i ojalà que gaudiu molt amb aquesta visita. Gràcies. Adéu. Adéu. Suposo que vosaltres sou les persones que venim a conèixer. Què tal? Bé. Sí? Ens han comentat que aquí feu moltes activitats i que la gent d'aquí fa moltes coses. Sí, perquè som molts. Sou molts, ja ho veig. Us voleu presentar una mica, primer de tot? Vale, d'acord. Nosaltres som un grup de persones de servei de teràpia ocupacional que ens trobem aquí cada dia per compartir bons moments. I aquí tenim en Jaume, la Vicky, el Javi, el Ramon, el Cisco i el Jordi. Sí, el Jordi, molt bé, molta colla. Sí, la Giusepa. I la Pepa, que I sóc la jo, Pepa, que els molt bé. acompanyo cada dia.
I feu què? Activitats diverses? Fem moltes activitats. Si voleu, us podem ensenyar algunes de les que fem. Home, seria fantàstic, sí, sí. Doncs jo, encantat. Som-hi, ens ensenyem. Sí. Vinga, us acompanyem. Sí, Què tal? Jo sóc la Júlia. La Roda i l'Arlet. La roda i l'Arlet. Hola, Hola. així que tu ets en Jaume. Sí, sóc el Jaume. I què hi fas aquí? Doncs canviava el menjar, l'aigua de les gallines perquè ho poguéssim veure i menjar més també. Així que tu t'encarregues del galliner, que és aquest primer projecte que ens esteu explicant. Sí, m'encarrego d'aquest galliner. Mira el gall com Com els hi saluda. dones el menjar, l'aigua? Doncs el menjar, agafo un pot, que si vols pots provar-ho tu, i ho fico allà perquè pugui menjar, i l'aigua també la canvio de tant en quant. Vaig directament allà i els hi fico aigua perquè la puguin beure. Vols provar-ho? Vols que t'ensenyi a donar-li menjar, en Jaume? Sí? Ho podem fer les tres. Sí, ho podeu fer les tres, per exemple. Va, t'acompanyem. La Roda i jo t'acompanyem. Vale. Llavors, es fica aquí al mig i al lloc on estava abans. Ah, mita'l. Quants n'hi ha? Quants n'hi ha de galls i de gallines aquí? Ara crec que hi ha un gall i una gallina, perquè abans criaven i cada cop criaven més i van decidir donar-lo a la família. Sí, Els pollets. els pollets, perquè si no, si comencen a criar, cada cop n'hi haurien més. Hi havia molts pollets. Sí, Va passar perquè no veu trobar els ous o per què? perquè no vam trobar els ous i com que no els vam trobar van començar A sortir pollets. a sortir pollets. Quina gràcia. Sí, I què t'anava a dir? M'he fixat que teniu la porta oberta. sí. Bueno, tenim la porta oberta perquè puguin sortir i puguin ser lliures també. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs si us sembla, anem a veure si enganxem aquest gall i aquesta gallina i si ens hi podem... Per on els busquem? Nosaltres et seguim a tu, expert. Cap aquí, però amb la cadira serà una mica difícil. Cap aquí. Què està, per aquí amagats? Sí, doncs estan mira, per aquí. ens posem així. Vine a veure. Sí. Oh, mira, els estan els dos. Sí, estan els dos, no? Sí. Hola. I els veus bé? Els veieu? Jo sí una mica, els veig. Ens acompanyes a conèixer el següent projecte, que crec que és un hort, no ho tinc molt clar. Sí. Sí? Doncs et seguim. Ha sigut un plaer conèixer els galls i les gallines els deixem tranquils. Vale, d'acord. I això d'aquí, què és? Eso es el huerto. El huerto. Ah, i què hi planteu en aquest hort? Pues fabas, Faves, cebas, Cebes. cols. cols, Això què és? Esas son escarolas para que los pájaros no se las coman también. arròs que no se'ls comen. Ah, vale. Que venen molts ocells aquí, veig, no? I veig que també que ho teniu tot marcat molt maco amb dibuixets, boníssim. Ara, tu ho notes, Arlet? Fa una olor... Fa pudor, no? Com és que fa pudor? Porque hemos puesto FEM para que creixi. Ah, molt bé, doncs crec que ja només ens queda conèixer com feu espelmes. Us sembla si ho anem a veure? Sí. Doncs vinga, anem? A veure, Roda, que et dono un cop de mà. Gràcies. Molt bé, vinga, doncs som-hi, tots. Ara anem a veure aquest últim projecte que ens va explicar en Ramon. Ja hem conegut el galliner, ja hem conegut l'hort i ara anem a conèixer aquest taller que pinta molt i molt bé. Hola, Ramon! Bon dia. Què ens has d'explicar? Què és tot això? Pues mira, això és el material que tenim per fer les espelmes i aquí el producte acabat. Tenim la cera d'abella, el ble i aquí hi ha les espelmes fetes. Això és cera d'abella? Sí, cera d'abella verge. I com ho feu, això? Com funciona tot plegat? Això, diré cap aquí. Així que tallem la cera
a la mida que volem fer. Aquí hi ha diversos tipus d'espelmes, com veus aquí. Ai, empaquetades i tot, Perquè les veneu. Ah, això mateix. Ah, molt bé. Vols saber com les fem? Sí, vols aprendre a fer espelmes? Sí, i tu? Vinga, passa, sí, jo miraré com ho fas, perquè ets bastant més hàbil que jo. Seu, Arlet, esta es fácil, Tú eres muy lista, Tú de las más fáciles. Pues mira, la cogemos. Le ponemos bien el blé, ¿vale? El blé. Y doblamos. Doblamos y para enganchar el blé. Quina olor a cera. Ya podríamos empezar. Ponemos las manos así. Y empezamos a enrollar. Despacito. Enrolla. Despacito, Venga, ya casi lo tienes. Venga, dale. Dale, caña. Vale. Mira, qué chula. Mira qué chula. Hola! Qué chula. És quasi d'aniversari. A veure, aixeca-la. Chécala, enséñasela. Que xula. És grossa, Mira, molt bé. Mira que bé la xavala, que artista. Aleshores, què feu amb tot això? Per vendre. Tu no el fas? Jo no en faig, però és que ho has fet molt bé, mira, ha quedat maquíssima. Mira que xula, mira que xula. Aquí en tenen moltíssimes. Ara anem a comprovar si funcionen. Ui, no va. Ai. No funciona. Ah, sí que funciona. A veure, bufa. A veure, Arlet, bufa. Més fort. Ara, cumpleaños feliz. Molt bé, que xulo. Bé, Arlet. Bueno, i ara, vine, Arlet, cap aquí. Com a record, us regalem la que més us agradi. Ui, hem de triar. Aquesta? Doncs aquesta. Moltes gràcies. Aprofitarem per acomiadar-nos i, de fet, crec que teniu una sorpresa per això, no? A veure, veniu, ensenyeu-vos què teniu per aquí. Vine, Vicky. Aquests supermissatges, a veure què diuen. Tenim un missatge per vosaltres. Estem cansats del Covid. Estic cansat dels virus. Ya queda menos para quitarse la mascarilla y abrazarnos y besos. A cada demostració acabem partint momentos. Bons moments. Llamar, escuchar, chatear i pensar. Doncs amb aquests supermissatges tan optimistes ens acomiadarem del programa. Jaume, Jordi, Pepa, Àngels, veniu, que direm adeu. I mirant a tots els usuaris que estan allà mirant-nos des de les seves residències i llars, direm adeu tots. Adeu!